Bé, el segon punt. Elegit diputat a les Corts Constituents Republicanes, 28 de juny del 31, per la circumscripció de Barcelona província, les circumscripcions electorals durant la Segona República eren la província, però hi havia ciutats que tenien un pes demogràfic superior, com era Barcelona, Madrid, Sevilla i València, que es feia València, Barcelona, Madrid, ciutat i província. Per tant, a la circumscripció de Barcelona s'elegia Barcelona ciutat i Barcelona província, i ell va ser diputat per Barcelona província. Només el 36 anirà per Barcelona ciutat. El segon en nombre de vots després de Josep Sunyol Garriga, el president màrtir del Barça, el president del Barça que l'afusellen a Guadarrama l'agost del 36. Tot reforçant aquesta acceptació popular, els diputats catalans de totes les tendències el nomenaren al seu cap en els debats parlamentaris sobre el projecte d'Estatut d'Autonomia, que s'iniciaren a partir del maig del 32. I una vegada aprovat aquest, 9 de setembre del 32, fou el portaveu sobre el contingut i quantia econòmica dels traspassos i competències que el govern republicà havia de transferir a la Generalitat Estatutària, sorgida de les eleccions al Parlament de Catalunya, en les quals, lògicament, havia aconseguit Companys l'escó. Una altra història bèstia. A les discussions que van de maig a setembre del 32 sobre quin havia de ser el contingut de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, que lògicament no s'assemblava o s'assemblava molt poc amb el que havia plebiscitat el poble català el 2 d'agost del 31, el ribot també va funcionar a les Corts Republicanes. Per cert, un parèntesi. Una vegada em vaig preguntar, o em vaig demanar, com era possible que, precisament, atès que el dia 1 d'octubre, el dia heroic, però del 31, l'heroic va ser el del 17, però l'1 d'octubre del 31 hi ha dos fets històrics molt importants. Un és la promulgació de l'Estatut d'Autonomia d'Euskadi en plena guerra, que un dia valdria la pena analitzar en quines condicions es concedeix l'Estatut d'Autonomia d'Euskadi i què fan amb aquest estatut el govern d'Euskadi durant la Guerra Civil, que n'hi hauria per sucar-hi pa, però en fi, això és una altra història. I l'altra és el decret que atorga el sufragi femení a les dones majors de 23 anys, el sufragi universal femení. Fins aleshores les dones eren elegibles però no electores, tot allò ja ho sabem, Margarita Nelken, etc. etc. Però em vaig preguntar, i com és? Per què a les eleccions al Parlament de Catalunya, que són el 20 de novembre del 32, que són les primeres eleccions que es produeixen després d'aquest decret, no van votar les dones? Tothom sap que les dones recullen firmes, signatures i s'adhereixen, etc. etc. I clar, vaig bussejar i resulta que això és una conxorxa que així, via passadís, una pràctica parlamentària dissortadament habitual, arriben la Lliga i Esquerra Republicana de Catalunya, que adueixen que com no s'ha pogut actualitzar el cens, és a dir, com les dones no votaven, doncs no hi havia cens electoral, seria molt complicat ara normalitzar-lo i posar-lo. I per tant, amb aquesta pràctica va ser la que va causar el que les dones catalanes no poguessin votar al seu propi Parlament, amb la qual cosa ni tan sols va sortir cap dona elegida. Si la memòria no em traeix, em sembla que no hi ha cap diputada dins dels 85 diputats de les primeres i úniques eleccions que es van fer al Parlament de Catalunya durant l'etapa republicana. Trobarem perles com el 24 d'abril del 32 el diari ABC publicava: "Hoy comienza en la Cámara la discusión del proyecto de estatuto catalán. Nuevas protestas de periódicos, de corporaciones y entidades contra el intento de romper la unidad nacional". A l'Imparcial es publicava: "Guerra al estatuto. Antes que el estatuto, la guerra civil. La opinión de todos y la ayuda de los patriotas para luchar contra el estatuto que destrozaría la unidad hispana". El 3 de maig del 32 a l'Imparcial: "El sistema proteccionista que ha encarecido la vida de España se exageró para beneficiar a la industria catalana.
La locura de unos cuantos y la ambición de muchos no son estímulos para que España se destroce. El Estatuto catalán es un quiste purulento que no tiene más terapéutica que la cirugía. En fin, allò, 80 o 90, que totes elles s'assemblen. Quan va estar aprovat l'Estatut d'Autonomia, va fer un discurs a les Corts en el qual va dir això: no canviaria cap dels honors que pugui tenir en el futur per l'orgull d'haver estat el president de la minoria catalana en els moments de l'aprovació de l'Estatut per les Corts Constituents de la República. De fet, comentari, sempre va tenir confiança en aquest final, ja que uns mesos abans afirmava: la república, que és un règim democràtic, canviarà d'arrel l'estructura política de l'estat espanyol, donant la llibertat a les nacionalitats que la integren. Aquesta obra i la reforma agrària també va ser aprovada el mateix dia que l'Estatut, el 9 de setembre, seran el fonament de la seva grandesa. Companys, era un ciclotímic i un panglosià, és a dir, de tant en tant creia en depressions profundes. Va arribar a astorar, a deixar molt inquiets el Carles Pisunyer i els altres membres de la comissió executiva, el Santaló, quan li van fer una visita al penal de Santa Maria pocs dies abans de les eleccions del 16 de febrer, és a dir, quan tot estava dat i beneït, s'havia arribat a un consens sobre qui havia d'integrar les llistes electorals. Lògicament havia d'anar ell, perquè les eleccions havien de servir per l'amnistia, per treure 30.000 presos que hi havia entre els destorians i els rabassaires d'aquí. Hi ha un llibre extraordinari que és Los presos del Manuel Arnús, que recull els rabassaires i altres parcers i treballadors del camp que van ser detinguts als voltants del Penedès, el Tarragonès, etc. Veien que es repeteixen cognoms 6 o 7 vegades. Lògicament, deurien ser que els centenars, no sé si vaig comptar 200 o 300, eren allò, una situació endogàmica. Bé, doncs diu que pensa retirar-se de la política, estava passant per uns moments difícils, estava allò a punt de separar-se de la seva primera dona, vivia o tenia relacions amagat amb la Carme Ballester, i clar, es va deixar, diguem, i ara... Què fem si tu realment ets un element mobilitzador, formava part de la propaganda electoral del 16 de febrer? Bé, el moment... El moment, diguem-ne, de plenitud política de Companys és després de la mort de Macià i quan és elegit president de la Generalitat. La composició del Parlament de Catalunya, és aquest Parlament que l'elegeix, era un bipartidisme consolidat, com això es reflectia també a la resta d'institucions, al poder municipal, i també, diguem-ne, en menys igualtat, a les Corts Republicanes, on, per exemple, la presència d'Esquerra Republicana sempre va ser molt superior a la Lliga. Dels 45 diputats que enviava Catalunya a les Corts Republicanes, a les eleccions del 31, a les constituents del 31, 27 eren d'Esquerra o dels seus coalitzats, la Unió Socialista de Catalunya. Aquí es produeix ja el primer desencontre respecte al seu suposat catalanisme. La figura de Companys no rebia la unanimitat que havia tingut l'avi, ell mateix ho reconeixia, quan amb el seu discurs de presa de possessió diu: la figura de Macià és irrepetible, ningú no seria digne
de continuar la seva obra, etc, etc. Però sobretot no tenia aquest estigma, aquest ADN, aquest cromosoma de catalanisme que li era discutit. I més que això, quan d'altra banda, el catalanisme de Companys, en penso que almenys per la via dels fets consumats és innegable. M'explico. És ell qui destitueix a l'alcalde de Barcelona i proclama la República. Per tant, allò pren una decisió amb coratge polític en un moment en què totes les espases estaven en alt, abans que en Can Macià, i per tant enllaça amb un sentiment republicà que necessitava aquesta espurna, diguem-ne, aquest sabador perquè el sentiment republicà s'extengués pel conjunt de l'estat espanyol. I resulta que li fumen bronca, és a dir, considerant que havia usurpat l'autoritat de Macià, que en tot cas havia de ser ell qui prengués aquesta decisió, això li representa un estigma de conspirador, oportunista, etc, etc. Evidentment que era una persona de rampells, una persona de rampells. Quan el Amadeu Hurtado, que havia anat a negociar la recomposició escrita de la llei de contractes de conreu a Madrid, era una persona, era el degà del Col·legi d'Advocats, polític d'Acció Catalana, que tenia molt bons contactes en Madrid, li diu, escolta, la llei de contractes de conreus, el govern Samper s'està pensant que amb uns vells retocs, per tant, que no sigui un motiu d'enfrontament quan ell realment estava decidit a proclamar l'estat català. I diu, i d'altra banda, si proclames l'estat català, què passarà si ve l'exèrcit? Diu, lo rebré a tiros, volguem dir, això li contesta. Per tant, allò, una persona d'acció. D'altra banda, té unes idees que realment el presenten com un home que sempre buscava la unitat de les forces republicanes i catalanistes. Quan és elegit president de la Generalitat, què fa? Forma un govern de concentració republicana i catalanista. El PNR, vulgarment, allò la gent se n'enfotia, els hi deia els panarres, que era una escissió, la gent del grup de l'opinió, que havia estat expulsada del partit en el Congrés d'octubre del 33. Hi ha l'acte d'expulsió, però en canvi no hi ha l'acte de reintegrament dels homes de l'opinió a Esquerra Republicana, que es farà després de les eleccions del Front d'Esquerres del 36. Per tant, el primer govern que fa, Macià havia fet. El primer govern de Macià era exclusivament d'Esquerra Republicana de Catalunya, ni tan sols dels seus socis electorals de la Unió Socialista. En canvi, Companys ho fa. Què fa? Li diu a Carles Pisunyer, evidentment li deu suggerir, que a les eleccions a l'Ajuntament de Barcelona, que pràcticament van seguides amb les eleccions del president de la Generalitat, el Companys és elegit president de la Generalitat el 31 de desembre del 33 i les eleccions municipals a Catalunya són el 12 de gener del 34, diu, evidentment, a part de que és necessària una regeneració de la vida política i una seriositat pressupostària, que d'altra banda en Companys no en tenia ni idea, no portava ni la seva pròpia comptabilitat, era un desastre, diu, però el que hem de fer és aquesta fórmula traspassar-la a l'Ajuntament, i el que fa la comissió de govern de l'Ajuntament de Barcelona està formada per Acció Catalana Republicana, la Unió Socialista de Catalunya, lògicament Esquerra Republicana i el PNR. No, després, quan és necessari un altre moviment unitari a les eleccions del Front d'Esquerres de Catalunya, fa exactament el mateix, inclús eixample aquest projecte unitari. El Partit Comunista de Catalunya, encara no s'havia fundat el PSUC, i el POM, que s'havia estat fundat el setembre del 35, que eren unes forces que, per tant, que tenien un ideari i un model de societat que no tenia res a veure ni amb el d'Acció Catalana, ni tan sols amb el de la Unió, ni amb el PNR, doncs s'integren en els legistes del Front d'Esquerres. Evidentment, amb uns criteris, diguem-ne, de quotes, i aquestes quotes les imposava Esquerra Republicana de Catalunya. Fins i tot Esquerra Republicana de Catalunya va tenir molta cura a fer un distintiu nominal, que l'oferta política i electoral que es feia des de Catalunya no era una calcomania la d'Espanya, i això va tenir un especial interès al Carles Pisunyer. No era el Front Popular,
És a dir, les diferències havien de ser fins i tot en la nomenclatura per veure que era una oferta electoral diferenciada de la resta d'Espanya.